En aquest videotutorial us anem a explicar com configurar una col·lecció de gent web. Una col·lecció ens permet visualitzar en una pàgina una agrupació de continguts que tenim dispersos pel web i que tots ells compleixen uns mateixos criteris, uns mateixos filtres. Per exemple, en aquest gent web tenim diverses pàgines que parlen de facts, de frequently asked questions sobre diferents conceptes relatius al gent web. I ens agradaria agrupar tots aquests continguts en una pàgina. Doncs anem a fer una col·lecció. En aquesta col·lecció li direm facts. I podem posar una descripció i aquí és on farem els filtres, els criteris, segons uns criteris per agrupar tots aquests continguts. Hem de seleccionar primer sobre quin criteri volem fer la col·lecció o quins criteris, perquè podem tenir més d'un filtre. Tenim criteris sobre els continguts, sobre les dates, sobre conceptes com tipus d'element, estat, ubicació. Doncs en aquest cas anem a agafar tots els continguts, tipus, que el seu tipus és, aquí ens apareix un desplegable amb tots els tipus de continguts, doncs que és tipus pàgina, si ho trobo ara, pàgina, i aquí tenim ja un filtre. Hi ha un requadre de previsualització on ja veiem que hi ha resultats en aquest filtre. Però a nosaltres ens interessa aquestes pàgines sobre facts, les tenim etiquetades, les hem etiquetat. I llavors farem un altre filtre que és que les etiquetes siguin, per exemple, facts sobre edició de continguts o facts sobre gestió de gent web o facts sobre permisos. Doncs escollim que hem escollit que siguin pàgines del tipus pàgina, o sigui, perquè clar, hi ha diferents continguts, tenim formularis, tenim carpetes, tenim diferents continguts. Nosaltres només volem pàgines que estiguin etiquetades com facts d'edició de continguts, de gestió de gent web i de permisos. Aquí ja en la previsualització ens ha aplicat els filtres. Veiem que sobre el filtre d'etiqueta tenim un operador que pot ser que les pàgines tinguin alguna d'aquestes etiquetes o que tinguin totes. A nosaltres ens interessa que tinguin alguna d'aquestes etiquetes. No ens interessen pàgines etiquetades amb les tres, de fet no n'hi ha cap, ja veiem que a previsualització no ens apareix cap. Nosaltres volem amb alguna d'aquestes. Després la col·lecció la podem ordenar per diferents criteris i en ordre ascendent o descendent. També podem escollir quants elements volem finalment, perquè si n'hi ha molts potser volem tallar-ho. Quants elements ens sortiran per pàgina, perquè si surten molts podem paginar. Quins camps visualitzarem, afegir un text. Anem a veure com ens ha quedat aquesta col·lecció. Doncs veiem que ara tenim una pàgina que es diu facts on tenim totes les pàgines que tracten sobre facts, perquè nosaltres prèviament les hem etiquetat. Prèviament has d'anar en aquestes pàgines i etiquetar-les. Si no ens agrada aquesta vista, igual que amb les carpetes, podem escollir altres vistes del llistat. Per exemple, aquest llistat ens apareix d'aquesta manera. O bé, en el cas, per exemple, de les facts, ens pot interessar que ja aparegui el títol de la pàgina i el contingut. I així tenim una pàgina amb totes les facts desplegades. A la documentació sobre col·leccions podreu trobar més informació sobre les col·leccions.